Durant els últims dies, els carrers de la Torreta s'han omplert de pancartes com aquesta. Un grup de veïns i veïnes d'aquest barri de la Roca ha decidit mobilitzar-se per demanar millores en aquesta zona. Diuen que ja estan cansats de reclamar accions a l'Ajuntament sense veure resultats clars. Per això, una seixantena d'ells s'han unit a la plataforma Todos por la Torreta, que dona suport a l'Associació de Veïns. Vamos a apoyar todos para que de una vez por todas nos hagan caso y nos escuchen en el Ayuntamiento de la Roca. La plataforma, los que nos reunimos más o menos, somos unos 60, pero nos siguen por Facebook, que es por donde lo han mantido, unos 700, 800 personas. Entonces vamos a seguir luchando con los que tenemos y a más nos apoya gente de los alrededores que no están metidos en la plataforma. A l'últim Consell del Poble de la Torreta, a l'octubre, un centenar de veïns i veïnes ja van mostrar el seu descontentament davant l'equip de govern. Demanen, entre d'altres, millores a les zones verdes i les voreres, la pacificació del carrer Venezuela o acabar amb el projecte de l'eix cívic que ha quedat aturat a la primera fase. Aquest divendres els veïns estan convocats a una assemblea. Tenim una bona llista que passarem a elegir, el dia del dia de l'Assemblea General, vull dir, amb diversos membres de tants com de l'Associació de Veïns, com de l'apollo que tenim, de la plataforma que s'ha format. Aquesta plataforma és per apoyar els veïns, perquè vegin que hi ha un moviment, que perquè aviam si ens donen alguna solució. L'assemblea oberta a tothom serà divendres a partir de les 7 de la tarda al Centre Cultural de la Torreta.